Per tal de poder arribar a totes les cases puntualment, els Reis de l'Orient compten amb col·laboradors a molts pobles. A la Roca del Vallès fa dècades que ses majestats compten amb una delegació de la paqueteria reial. Desenes d'ajudants de Melcior, Gaspar i Baltasar ajuden a classificar i moure els paquets que al llarg de la nit els patges faran arribar als nens i nenes del municipi. Bueno, penso perquè és una festa de tota la vida molt tradicional i que no es pot perdre. Molt senzillament, perquè és una il·lusió, diguem, d'aquestes diades i més de les festes de Reis i que, a més, vull dir, he col·laborat tota la meva vida, estic amb totes les festes, diguem, també d'aquest poble i ojalà durin molts anys. És una tradició molt bonica i és que és preciós, és dels únics pobles que ho fan i és una meravella. És algo que és incomparable. Arribar a totes les cases no és gens fàcil. En el cas de la Roca, els Reis divideixen el nucli urbà del poble en tres sectors. També arriben a les zones de la Pineda, Can Colet i altres cases de pagès. En total, al llarg de la nit i només en aquesta zona, treballaran en 6 rutes diferents. Nosaltres a partir de les 9, quan acaba la cavalcada, sortim a repartir. Llavors, com veureu aquí, tenim tot organitzat, tot ple de voluntaris, i anem agafant les dades i cada any intentem que sigui més gent. Amb tota la paqueteria en dansa, els Reis han pogut arribar a la seva cita amb els infants de la Roca de manera puntual. Melcior, Gaspar i Baltasar han arribat al municipi vallesà en cavall i acompanyats pels seus patges. Els precedia una gran estrella que és la que els marca el camí. La comitiva reial ha estat formada per diverses carrosses de temàtiques molt diferents. S'hi ha pogut veure des d'una gran casa de xocolata a aquests cavalls que tiren un carro simbòlic. Alguns dels patges que acompanyen els Reis en aquesta nit tan atrafegada també han participat de la cavalcada. Al llarg del seu recorregut, els tres Reis han tingut una rebuda molt càlida de tots els infants de la Roca. Al final del seu trajecte han fet el discurs i han tingut l'oportunitat de poder saludar personalment alguns nens i nenes. Moments també per recollir de primera mà algunes de les peticions que ja els han escrit per carta.